és la darrera, diguéssim, entrega d'un conflicte que té moltes arestes i segurament molts actors i és difícil generalitzar. Jo quan la senyora Munia deia pensem per què estan judicialitzant o per què fan aquestes accions els propietaris, doncs segurament serà per molts motius. Des del nostre entendre, doncs, per la perversitat de com blinda la llei els drets d'edificació, que al nostre entendre doncs, no haurien d'estar tan blindats, segurament perquè la gent en molts moments doncs, va pensar que Sant Cugat era un bon lloc per invertir i van ser l'únic territori doncs, que es van quedar sense poder invertir, perquè la resta del territori de Sant Cugat, doncs, qui havia invertit, doncs, havia pogut efectivament edificar. Hi haurà gent doncs, que simplement tindrà problemes doncs, perquè forma part del parc natural i no pot fer cap tipus d'activitat. Hi haurà moltes casuístiques entre aquests propietaris. I, per tant, jo crec que no hem de parlar en nom d'ells ni tampoc, diguéssim, demonitzar-los en absolut. El que hem de fer és ser conscients... Cada ple, som aquest, no passa res. Que hem de ser conscients que triar és trair, i en aquest ple doncs, va haver-hi una unanimitat amb un objectiu, diguéssim, si volen, genèric, però compartit i àmpliament, no només per nosaltres, sinó per la ciutadania, que era la protecció de Torrenegre. Vostè deia, Torrenegre és un problema. No, Torrenegre no és un problema. La decisió que prenem genera problemes. I jo, en aquest sentit, l'única reflexió que volia fer és que a vegades s'ha d'escollir i genera contradiccions, però és que l'alternativa, si només es critica i només s'erosiona i només es diu sí, sí, però és que és molt perillós el que ens pot passar, és que és molt greu, és que ja ho sabem que és molt greu, però en aquest plenari va haver-hi un consens de defensa de Torrenegre. Clar, si van caient, diguéssim, del vaixell a mesura doncs, que van avançant els passos judicials, això és una mica, jo ho veig, deslleialtat administrativa, o sigui, deslleialtat amb l'administració i amb les preses de, amb les preses de decisions que s'han fet col·lectivament, oint o no, però el que semblava doncs, un clam de bastant consens. Nosaltres, efectivament, seguim en aquest mateix objectiu, votarem que sí, però insistim i instem, perquè pensem que això no és incompatible, a parlar amb els propietaris un per un, precisament per esbrinar aquestes casuístiques, per no donar absolutament cap cas, diguéssim, per soterrat sota la casuística general i parlar amb els propietaris i intentar arribar a acords perquè si en el pitjor dels casos doncs, l'Ajuntament no quedés completament doncs, enterrat en un deute, diguéssim, impagable. Simplement això i bueno, lamentar que hi hagin grups doncs, que efectivament es caiguin d'aquest vaixell. Merci.